Una cinquantena de vehicles es van concentrar a la plaça Antonieta Fontova de Cardedeu per anar a la benedicció de Sant Cristòfol. Els cotxes i altres vehicles rebien la benedicció amb un remet que el podien comprar per 2 euros. El mossèn celebrava la seva primera benedicció de Sant Cristòfol a Cardedeu, acompanyat de 2 ajudants joves i voluntaris, cosa que no s'havia vist altres vegades a la població. Tot seguit, els vehicles anaven cap a la plaça Antonieta Fontova un altre cop, i allà començà la cercavila. Per acabar la festa hi va haver un pica-pica per als participants i, posteriorment, una rossada popular al Parc dels Pinatons. De vehicles no només hi havia cotxes comuns que es poden trobar al carrer, sinó que també hi havia motos i alguns vehicles amb un punt més d'originalitat.